La nanotecnologia és una nova ciència bastant recent que treballa els materials a escala nano. És una tecnologia molt petita que no es pot veure a ull nu ni amb un microscopi. S'aplica a molts àmbits, a la química, a la informàtica i sobretot a la salut. Vam treballar la nanotecnologia amb una maleta que es diu Nano Explorer, que venim bé a experiments divertits. Van venir unes nanoexpertes per millorar els nostres nanorobots i donar-nos idees per què fer. Ens ha quedat aclarir com canviaven els materials de nano a macro i els colors també. El meu nanorobot es diu nanosteogènesi i el que fa és curar la malaltia de la nanosteogènesi imperfecta, que també ve ser coneguda com la malaltia dels ossos de cristall. El que fa és que et debilita molt els ossos i al mínim cop se't poden trencar. El nostre nanorobot, abans d'introduir-lo, et fan una mostra i si necessites més calç, vitamina D3, t'ho deixa anar i així t'enforteix els ossos per no fer-te mal. Detecta coàguls, es diu Detecta Coàguls 2983, van per la teva sang i utilitzen les artèries amb una mena de tobogan i amb els imants que tenen als laterals van enganxats per les parets fins a detectar la forma com una muntanyeta, el qual és el coàgul. Avisen el 112. El meu nanorobot es diu nanomedicina i seria contra el càncer de pulmó. Primer ho injectaríem amb una injecció directament on tenim el càncer de pulmó. Després, el robot amb unes molècules s'enganxaria al tumor. També conté nanopartícules d'or, s'escalfaria i cremaria el tumor. Sobretot m'ha agradat molt fer la maqueta a l'aula i venir aquí a exposar-la. El que més m'ha agradat del projecte de Nanoinventum és fer la maqueta i també compartir-ho amb els companys i ha sigut una experiència que m'ha agradat molt.